No recordo. No recordo el número del bus del Nil que va dur-me fins a la teva riba. No recordo el nom del carrer de casa teva, ni tampoc estic segur del teu. No recordo quants pisos vaig pujar fins al terrat, ni si vaig trucar a la porta o era oberta. No recordo quin mes era d'estiu, ni quants dies vaig quedar-me, l'horitzó del riu ample i tu, als meus ulls. Potser va ser només un dia, però el recordo cada dia. Hidra. Una vegada vas dur el nom d'un amor als llavis, com el d'una barca pintat a la proa amb lletres grans, com el d'una illa estampat sobre el blau d'un mapa de l'Egeu. Quina illa tan petita per un amor tan gran. Quin amor tan gran per a tan pocs dies. Que pocs dies per a un record tan gran. Quin record tan gran per un poema tan petit.